municipis catalans sobre les finances de la Mancomunitat. Fer sortir els diversos elements de la Mancomunitat de Catalunya serveix per apreciar el seu sistema complex i acostar-nos una mica més a l'aire que s'hi respirava. Això va més enllà d'una exposició curta i per això no seguiré el fil dels grans treballs publicats, els quals expliquen conscienciosament les dades financeres de la Mancomunitat. Faré només una reflexió sobre alguns punts clau de llur exposició financera. S'ha parlat ja de la Guerra Gran, en la qual els complexos militars industrials dels estats europeus van destruir i van massacrar molta gent i van destruir territoris, que es va produir pocs anys després, pocs mesos després de la creació de la Mancomunitat, d'una època normal on passar de cop i volta a una de dement. Malgrat la neutralitat, Espanya participa en una etapa d'economia de guerra i Catalunya feu de fàbrica per a les forces en lluita amb la tramesa de productes bàsics per als combatents. Es tractava, però, d'una economia eventual i artificiosa, amb les derives negatives de mercat negre, negocis fàcils, escolament dels diners públics, la qual no afavorí la creació a Catalunya d'estructures i xarxes productives sòlides. El món estava a punt d'entrar en una nova perspectiva d'inestabilitat. Aquells anys, l'economista rus Nikolai Kondratiev presentà les dites onades llargues, un cicle de més o menys 50 anys de duració, amb una fase expansiva i una altra de recessiva, com tenen tots els cicles. La fase de 1896 fins a 1920 era ascendent, i la de 1920 fins a 1947, descendent. Aplicades a la vigència entre els anys 14 i 25 de la Mancomunitat, situen aquesta al mig de la inflexió de la fase positiva vers la negativa. Conjunturalment, la tendència econòmica es capgira, defluent a restrictiva. Políticament, hi ha esclats d'alegria originats pel president dels Estats Units, Wilson. El Tractat de Pau de París en esdevenir de cop estats nous, les antigues nacions immergides en imperis derrotats. Partim de la hipòtesi de la inviabilitat financera de la Mancomunitat. Un possible desxiframent de les finances de la Mancomunitat passa per l'intent d'argumentar l'encert o l'error d'un tema plantejat per mi anteriorment a l'article L'enigma financer de la Mancomunitat, publicat a Serra d'Or enguany. I deia explícitament, la hipòtesi a establir és que la Mancomunitat financera era inviable congènitament. La meva presumpció era la inviabilitat d'aquesta comunitat. Aquest apuntament, només en l'anterior citació que he fet, el desenvoluparé ara en aquest simposi del centenari en 5 punts. El punt primer és el localisme. El punt segon és la paradoxa del projecte mancomunitari. El punt tercer és la fallida de l'endeutament de la Mancomunitat. El punt quart és el miratge de les delegacions estatals. El punt cinquè és el temps. I el punt sisè, l'esperit espanyol. Primer punt. La trampa espanyola del localisme de la Mancomunitat. La primera explicació que ens permet d'analitzar l'escassetat financera amb la qual hagué de lluitar la comunitat és l'estranya limitació del govern espanyol en elaborar el decret llei de les mancomunitats. El mot clau que ho explica és el de local i el seu derivat sistèmic, localisme. Els decrets reials de 1913 i 14 parlen d'un magne problema de descentralització administrativa a resoldre mitjançant la reforma del règim local. I l'eina miraculosa era, a l'inici del segle XX, l'associació o mancomunitat d'ajuntaments i de diputacions provincials. Si un ajuntament és clarament local, podem considerar inapropiat aquest caràcter en una diputació,
pel fet que la seva àrea territorial conté una teranyina d'ajuntaments. Però segons el dret administratiu, una diputació provincial forma part de l'administració local. Aquí s'esdevé la primera paradoxa. La mancomunitat és local tot i que té la mida de regió. I a més, en el cas català, amb un immens valor històric i patrimonial. Amb les finances passa igual, potser amb un possible petit progrés, que l'agregació dels pressupostos permet un embrió de sinergia financera, és a dir, d'intensificació dels efectes primaris que resulten de la simple suma de xifres a les quatre diputacions. O fins i tot, més enllà encara d'embrionari, si s'arriba a una caixa gran que va ser possible mercès a la Diputació de Barcelona. Aquesta caixa gran permeté una distribució més equitativa en tot el territori català, tal com per visió nova que tenia la Mancomunitat va passar. Existia també la possibilitat d'emprèstits, però de fet, des del naixement de la Mancomunitat, el modest localisme vigent constrenyia tant la possible feina a fer com els diners a disposar en inversions només de caràcter local. La llei espanyola, pretesament reformista i descentralitzadora, era filla ben bé d'un altre món, un món de visió curta i en podríem dir també de mentalitat local. Era un món que no tenia res a veure amb allò projectat per la pròpia Catalunya i que duia essencialment a una inviabilitat per raó de l'absurditat paradòxica de la suma de regional i local. Segon punt, la paradoxa del projecte mancomunitari. L'àmbit econòmic i social i cultural, és a dir, polític de la mancomunitat, no era de cap manera local, sinó que, com se'n deia llavors, era regional. Havia estat explicat i aclarit com mai per autors catalans de dreta i d'esquerra. Aquesta se la podia assimilar de lluny, amb tota la prudència que cal, amb allò que després, als anys 30, se'n va dir als Estats Units pel president Roosevelt la política del New Deal. Aquest nou tracte, que vol dir el New Deal, volia conjurar la Magna Depressió en aquella federació i la forma era de fer tot allò que calgués perquè aquell mega país d'Amèrica arribés a veure la llum després de la crisi i a sortir del pou. La Mancomunitat també volia crear un món propi, potser no perfecte, però sí que nou. Què podia voler dir si no, hi poso un exemple aquí, la Catalunya ciutat d'Enric Prat de la Riba i de Gabriel Alomà. Era una recreació urbanística, en el millor sentit del mot, de la Catalunya dividida en àrees rurals endarrerides i àrees urbanes amb serveis. La Catalunya ciutat era una revolució territorial avant la letra que conduïa necessàriament a una transformació econòmica i social. De fet, el mite de Catalunya ciutat trinxava del tot el dit localisme espanyol, primari de simples accions municipals. Era una paradoxa innovadora creada pel mateix Prat, mort ja l'any 1917. Els catalans també volien substituir la descurança envers ells del govern d'Espanya per una responsabilitat autònoma. Els politicastres espanyols havien de quedar siderats en advertir els equips de planejadors i executors d'una política de foment de múltiples irradiacions, no gens local, sinó innovadora del tot. Però així i tot no abandonaren llur immobilisme i burocratisme. La Mancomunitat havia preparat i engegat una mutació econòmica i territorial catalana de soca-rel. A Madrid parlaren, doncs, menys creativament, de delirio de grandeza, de vida pròdiga i desbarajustada, d'uns catalans que sense ells volien fer un desenvolupament territorial d'una incomprensible Catalunya ciutat. En la liquidació de la Mancomunitat, els espanyols hi insistien i van arribar a parlar de despeses en voluminoses col·lecciones de literatura ditiràmbica i de vanos, ridículamente vanos, en sueños de nacionalismo platónico. Seria aquestes expressions un complex d'amo davant d'esclaus cultes.
Tercer punt, la fallida inexorable de l'endeutament públic. Només hi hagué dos endeutaments en la curtíssima vida d'11 anys de la Mancomunitat. El primer, l'any 1914, immediat a l'engegada, per import de 15 milions de pessetes, era sobretot per encebar la bomba, com es diu en termes econòmics, és a dir, i agrícoles, és a dir, elaborar un projecte i posar-lo en marxa. Fou important, a més d'això, perquè equivalgué el 33% de les despeses efectuades en la primera etapa, que era la de 1914-15-20. El segon emprèstit de l'any 1920, aprovat inicialment per 60 milions, però d'esperada subscripció real de només 50, no hi arribant ni de lluny. Tot just feu 25 milions. Equivalgué només el 19,6% de les despeses a efectuar en el quatrienni 1920-1923. Un fracàs considerable i potser inesperat per als dirigents. Era una situació desequilibrada, però sobretot desequilibradora de la Mancomunitat. L'esbiaixament de la corba dels ingressos respecte a la de les despeses fou un problema de dèficit provisori que obligava a un ajustament econòmic no gens fàcil. Albert Balcells ho ha diagnosticat així en la seva obra. Els recursos aconseguits estaven notablement per sota dels objectius fixats pel pla sexenal. N'eren les causes la depreciació del poder adquisitiu de la moneda, el descens de la confiança davant el volum de deute en circulació i la manca d'expectatives que augmentessin la base fiscal mancomunal davant la negativa de qualsevol traspàs d'impostos de l'Estat. No fou suficient que la Caixa de Pensions s'encarregués del servei de tresoreria amb el corresponent servei a la Mancomunitat. Dependre de la borsa per a col·locar el deute tingué conseqüències negatives en una època de crisi financera que acabà després de la fallida del Banc de Barcelona a la darreria de 1920. La banca catalana havia estat descrita dramàticament, que no vol dir erròniament, per Pere Coromines, home de classe en l'àmbit econòmic. L'any 1908, 6 anys abans de la naixença de la Mancomunitat i 12 de la fallida del Banc de Barcelona, deia: «L'estat de la nostra banca no és de crisi, és de decadència. No ens fem il·lusions, els catalans tenim avui una banca decadent. La seva depressió no és una corba transitòria, sinó una flexió de línia persistentment acusada». La Mancomunitat tractava oportunament amb bancs i caixes, però aquests sembla que no li havien respost prou bé, segons una nota del mateix Prat en relació al primer emprèstit, queixant-se de la indiferència de la Caixa de Pensions. Francesc Cambó també suggereix a les seves memòries que tant els papers financers de Prat com els del segon president Josep Puig i Cadafalch no foren gaire encertats al paper financer i que calia salvar la Mancomunitat, salvar-la, o que en el darrer any s'havia d'evitar la seva bancarrota. Els emprèstits fan relacionar dues figures contraposades. La primera és la del polític, creador i orientador màxim del projecte, que el veu transcendent i que creu que no ha de mereixer cap reticència perquè és un fet primordial per raó patriòtica. La segona figura és la del banquer, responsable màxim de la bona aplicació dels fons que li són sol·licitats. El problema és que alguna vegada he descrit com el fenomen de sincretisme financer. El sincretisme financer consisteix a combinar i racionalitzar diferents criteris i pràctiques per a valorar l'efecte que pot tenir la decisió bancària, tant si és positiva com si és negativa. Sobretot, importa el recobrament del capital i el regular cobrament dels interessos. No podem jutjar ara el sincretisme de l'any 1914. No és el mateix que el de 2014, sense, però, que en aquesta darrera data hagi millorat gaire, cosa que hem vist amb l'hecatombe de bancs i caixes d'estalvis que hi ha hagut a Catalunya i a molts països d'Europa a la darrera crisi. Mentre que, per exemple, les figures tan anacròniques, com li diuen de vegades,
com les famílies Rothschild i Warburg i unes quantes més, han demostrat llur perícia secular de sincretisme fins i tot en els més grans tràngols de la història financera. Hi ha molts elements a considerar les finances, a més dels bàsics de la comptabilitat. Per exemple, de saber si es pensa davant de l'eixut financer en la possibilitat d'operacions sindicades catalanes o bé espanyoles per raó del pes en aquella època de l'economia de Catalunya a Espanya o fins i tot internacionals, recorrent a financers francesos, anglesos, alemanys o d'altres. Un altre tema que ha estat esmentat per Pujol, singular, és el de la possible fundació d'una caixa de la Mancomunitat, diferent de la ja creada el 1914 de crèdit comunal i que era especialitzada en ajuntaments. Això, que no es va decidir a produir, sembla que la Mancomunitat no hi pogués arribar. Hauria pogut canviar la situació marginal de la Mancomunitat i convertir-la en protagonista, amb el finançament propi i potser també per a salvar el segon endeutament, tot i que l'ambient no era gens propici per a intentar-ho. Però els efectes sobre la redistribució de les despeses que calia fer a conseqüència de la segona, del segon emprèstit fallit o cobrat de meitat, sí que s'han estudiat. És clar que la limitació dels recursos obligà a una redistribució de les inversions. Això sembla que fou fet per un obligat criteri de salvaguarda i d'evitar dèficits que potser haurien estat insalvables. Aquesta adaptació racional a les possibilitats dels recursos mereix una valoració positiva per lògica. Concloc aquest apartat de la fallida de l'endeutament sumant-me a la conclusió de Joan Maria Carreras i Puig d'Angoles al seu article a la revista de Catalunya d'enguany i diu, com a conclusió de tot el seu treball sobre el finançament també, examinades les finances com a reflex de l'activitat de la Mancomunitat, es pot considerar que va ser un bon assaig, però en allargar-se, és a dir, en intentar passar del prototip a l'escala real, quedà ben palès que no existien les condicions, com a mínim econòmiques, perquè el resultat fos reeixit. Quart punt, el miratge de les delegacions del govern, que també n'ha parlat en Pujol, d'Espanya, del govern d'Espanya a la Mancomunitat. Prat de la Riba, en el seu primer discurs a la Mancomunitat, digué que, cito, després de les competències de les diputacions, n'havia de rebre algunes de les que exercia l'Estat. La feina capital, digué, dels primers anys era estudiar, preparar i obtenir les delegacions segons les quals la Mancomunitat, tot i que tenia la personalitat necessària, no era res com a poder. L'única explicació d'aquest plantejament és que per als polítics espanyols, l'única explicació a fer d'aquest plantejament que va plantejar tan fermament en Prat de la Riba era que els polítics espanyols ho havien promès, si més no inicialment de paraula. Però tot fou un miratge. Aquella mai no, la Mancomunitat no n'obtingué mai cap de delegació, ni quan la Lliga entrà al govern d'Espanya. La Mancomunitat se'ls havia cregut i quedà sempre amb un pam de nas. Era un joc brut polític, potser millor, podríem dir-ne, una prevaricació espanyola falsa i deshonesta. El complex d'abandonisme que tingué la Mancomunitat en fou el gran impacte negatiu, en resultar així que la Mancomunitat havia esdevingut una entitat sense poder perquè no tenia finances. Cinquè punt, el temps com a variable esmussadora. És de suposar que el contuberni del general Primo de Rivera per fer el seu cop d'estat havia d'arribar aviat a les orelles fines de la Mancomunitat. Amb aquest cop d'estat volia fer descarrilar el tren renovador de Catalunya com a entitat unida i d'empenta dinàmica. Entre els càrrecs a imputar per justificar el cop d'estat hi havia la Mancomunitat. N'era culpable la Mancomunitat, segons deien, per haver volgut crear un món català amb senyals d'identitat pròpia, diferents dels de l'Espanya majoritàriament castellana. El temps de possibles realitzacions de la Mancomunitat tenia, doncs,
hi ha a partir d'aquest moment una data de caducitat un temps abans del cop d'estat. El terme llarg, que és bàsic en el maneig financer, ja no valia. Ja no hi havia possibilitat de noves inversions d'infraestructures, les quals, en els casos d'aplicacions dures, d'obres importants d'infraestructura, exigeixen períodes llargs, tant per les obres a fer com per l'amortització dels emprèstits. El futur cert ja no existia. El futur, ja no era aplicable. El temps manava i el calendari per intentar suplir la pròpia incapacitat financera mitjançant endeutament s'havia esfumat. La situació temporal esdevingué, el temps esdevingué impalpable i la inviabilitat financera de la Mancomunitat passà a ésser deturpadora. El potencial econòmic de Catalunya, objectiu prioritari de la Mancomunitat, ja no tenia perspectiva temporal. Sisè i darrer punt, la raó privativa de l'esperit espanyol. Crec que la història de la Mancomunitat, amb la seva propulsió, creació i destrucció, serveix també per situar en un plantejament paradoxal de visions i d'accions els dos actors vius d'aquesta experiència a Europa, que eren Catalunya i Espanya. Cito de passada, només un moment, dos autors que emmarco indirectament en el fet Mancomunitat de Catalunya i tot allò que aquesta ha suscitat en aquesta exposició meva. El sentit d'això és de posar en relleu que la raó privativa de l'esperit espanyol ha estat el tendó d'Aquil·les de la nació catalana d'Europa. La primera obra és la de Josep Trueta, titulada L'esperit de Catalunya de l'any 1940. Conclou l'obra dient: una altra vegada, en un futur pròxim, Catalunya renaixerà, pacíficament, desitjosa de ser una bona veïna entre bons veïns, però serà esprívola, enfollida i suscitadora de permanents conflictes si és torturada. Jo hi afegeixo, és lògic de qualificar la Mancomunitat de martiritzada perquè era una esperança que fou destruïda del tot. La segona obra que cito és la del professor alemany Horst Hine, que es titula Castella i Catalunya en el debat cultural 1714-1939 i que porta com a subtítol Història de les relacions ideològiques catalano-castellanes i fou publicat l'any 1986 a Alemanya. Conclou l'epíleg de l'obra dient: la història ha demostrat que la llibertat només és practicable quan n'existeixen les condicions prèvies. En altres paraules, si la Catalunya catalana, poso entre cometes per reforçar-ho, té la possibilitat de desenvolupar-se lliurement, sense interferències, si pot, en suma, actuar com interlocutora del mateix rang, si té el pes suficient en el diàleg. Jo hi afegeixo, la Mancomunitat fou una història d'amo i de serfs voluntaris sense cap desenvolupament lliure, amb un desigual rang interlocutori i de diàleg. Catalunya no hi tenia cap pes. Acabo aquesta exposició amb una petita metàfora de ficció sobre la novel·la de Jonathan Swift, Els viatges de Gulliver. Els catalans de la Mancomunitat serien els liliputencs que volien empresonar un gegant maligne, el Gulliver espanyol. El van enxarxar sobre llur territori nacional, Catalunya, però aquell Gulliver tallà els nusos de la xarxa d'un cop de sabre. És la paradoxa d'un massa gran enfrontat a uns massa xics. Com han dit Trueta i Hine, cal un reequilibri honest que suprimeixi les inequitatives i abusives diferències. I tal com va raonar l'eminent historiador francès Fernand Braudel, el passat serveix també per explicar el nostre present.